Hola, bon dia i benvinguts aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui per parlar de bones notícies. I és que la Fundació La Muntanyeta per fi reprendrà les obres de la seva nova residència a Bonavista. Per parlar-ne som amb el president de la Fundació La Muntanyeta, el Francesc Tarragona. Molt bon dia, Francesc. Bon dia. Com ha sigut aquesta represa? No? Les obres van començar el 2016, es van aturar el 2020 per motius econòmics i ara per fi, aquest 2023, tenim el finançament per fer-les. Sí, com molt bé comentes, es van iniciar el 2016, hi va haver una aturada. L'associació de pares, l'antiga associació de pares, va creure pertinent a través d'assemblea de que la xarxa Tecla gestionés el centre educatiu, residència i el servei de teràpia ocupacional, el CTO, i també, evidentment, el projecte que es va aturar i que és aquesta residència que esperem que el 2025 la puguem tirar en marxa i endavant. Una residència que, si no m'equivoco, ha d'estar situada al barri de Bonavista en una instal·lació que era un antic institut. Correcte. L'actual residència, es va començar el projecte i era un antic institut que, evidentment, l'Ajuntament de Tarragona en el seu moment va cedir a la Muntanyeta i continuem les obres allí i evidentment esperem que sigui una residència amb tots els ets i uts i amb totes les qualitats màximes pels treballadors i els futurs usuaris. La Muntanyeta és una fundació dedicada a les persones amb paràlisi cerebral i de capacitats diverses. No sé quina importància té, no, aquest canvi, aquesta ampliació de la residència, no? Quines diferències hi haurà entre l'actual a Sant Pere i Sant Pau i la que es construirà nova? Bé, la residència que tenim actualment és una residència que és antiga, per dir-ho d'alguna manera, i evidentment això d'aquí també, diguem, els usuaris i els treballadors doncs, bueno, necessiten més espai, més lloc i poder treballar en més bones condicions, i els usuaris també, evidentment, estar millor. Així que serà un canvi substancial amb la nova i a partir d'aquí ja mirarem a veure què és com organitzem a partir de que aquests usuaris passin a la nova residència, els 23 que tenim actualment, perquè la residència contempla 60 places, així que mirarem aquest espai que ens queda a dalt, que ens queda un espai, ens quedarà un espai, i mirarem a veure en aquests dos anys com planifiquem aquest espai, com l'utilitzem i de quina manera entrem rendiment pels usuaris que quedarà a l'escola i al servei de teràpia ocupacional, el taller que diem habitualment. Comenta que a la residència ara mateix hi ha 23 persones, aquestes places s'ampliarien a 60 quan les obres estiguin enllestides. No sé si a part podrà ser una millora substancial també en l'àmbit dels serveis que ofereix la Fundació La Muntanyeta. Sí, serà un canvi substancial. En primer lloc, pels espais, són espai, el nou, seran espais més grans, més lluminosos, on poder treballar millor, on els usuaris es podran moure millor. És una residència que també està ben connectada, hi haurà jardí, actualment en tenim, però molt petit, així que serà un espai molt ampli, obert a la ciutat, que és el que volem, i obert a tota la ciutadania i obert al coneixement, que és un dels objectius que tenim nosaltres en aquest nou edifici i en la nova residència que tirarem endavant. Quins són exactament els serveis que s'ofereixen a la residència? Actualment, a la residència, bueno, hi ha la residència com a residència, hi ha servei de teràpia, de fisioteràpia, és a dir, són serveis en el qual els usuaris de residència, que són persones molt afectades, moltíssim, jo diria quasi un 90-92% a nivell de motricitat, de comunicació, inclús en la ingesta del menjar, se'ls fa un menjar especial, per tant, serà una millora substancial en aquest sentit, i són serveis que ells necessiten en el dia a dia, no són serveis esporàdics, sinó que en el dia a dia es necessiten. El tema de tot el tema visual, tot el tema de contacte, de teràpies, és a dir, ara estem fent teràpies amb gossos gràcies a l'Ajuntament de Tarragona, per tant, tot aquest tipus de teràpies ajuda moltíssim en el dia a dia i, evidentment, el que busquem també és que ells se sentin a gust i feliços, que al final és el que busquem, no ells, sinó tots nosaltres, el dia a dia, ser una mica més feliços que el dia anterior. Creu que aquest nou centre residencial de la Muntanyeta Bonavista pot convertir-se en un referent a nivell tarragoní i a nivell de demarcació, o és aquest l'objectiu, en tot cas?
és un dels objectius, el que busquem, perquè tindrem espais i lloc que sigui un espai de coneixement, i això és el que vaig, en la represa d'obres ho vaig comunicar, i els patrons de la Fundació estem il·lusionats amb aquest espai, amb aquest nou espai de coneixement, així que necessitarem implicació i generar sinergies tant amb la URB, la universitat que tenim aquí al territori, com a possibles empreses, amb altres entitats també. Per tant, el que busquem és un espai de coneixement de discapacitat, no solament de la paràlisi cerebral, sinó de discapacitat, perquè tenim molts graus de discapacitat, així que la paràlisi és un, que són els més afectats, però en tenim d'altres que són més autònoms, poden anar al taller, es poden inserir laboralment, així que el que busquem és aquest espai de coneixement amb generar sinergies i que diverses empreses, persones, la mateixa universitat, vull dir, el que volem és que això, i que sigui referent no solament a Tarragona, sinó que vagi més enllà. El que busquem és una projecció, diguem, a nivell del Camp de Tarragona i més enllà del Camp de Tarragona. Sabem que ens costarà, sabem que no és feina fàcil, però tenim temps i ho intentarem, i és el que volem. Ja han comentat que actualment la muntanyeta es troba a Sant Pere i Sant Pau. Què passarà amb aquest espai un cop s'inauguri i s'utilitzi el nou espai a Bonavista? Quan s'inaugura aquest espai, que serà el 2025, que tenim data de caducitat, és a dir, el tindrà el fons Next Generation, ens han marcat fins al 2025 perquè estigui acabada i ficada en marxa. Així que aquests 23 usuaris aniran a la muntanyeta, a la residència nova de Bonavista, i aquí generarem un espai. Aquest espai mirarem a veure com el gestionem durant aquests dos anys, a veure aquest espai, si ampliem escoles, si ampliem taller, a veure què, com ho fem i de quina manera ho fem, perquè sí que ens generarà un espai important, gran, i el que volem és que sigui un espai, diguem, adreçat també als usuaris que puguin, que quedaran al centre, que és l'escola, i el taller, que és el procés natural, és a dir, quan un noi acaba l'etapa escolar, automàticament va al taller i després passa a la residència. Vull dir que la muntanyeta ha fet un procés com han fet la majoria d'entitats d'aquestes característiques, que els pares preocupats comencen l'escola, els nois es fan grans i noies i han de passar a un taller, i després del taller pues, diu, encara es fan més grans i han de passar a una residència. O sigui, és un procés natural que ha fet la muntanyeta com moltes entitats, però a partir d'aquí es va generar aquest projecte gran perquè hi ha demanda de places públiques, perquè el següent pas que tindrem, a seguir la següent feina, serà la concertació de places públiques. Aquestes 37 places que quedaran per concertar han de ser públiques, així que tindrem un repte també important amb el Departament de Drets Socials, que s'ha de dir, aquest projecte que hem fet l'han fet de la mà d'ells també, és a dir, amb la part tècnica ha sigut diguem, un projecte comú de moltes institucions, parlo Ajuntament, parlo Departament de Drets Socials, Consell Comarcal, és a dir, hi ha hagut molta gent implicada, i jo diria que és un projecte comú i un projecte de molta gent que s'ha implicat, i les institucions també han ficat la seva part, evidentment. I ja per anar tancant, no? Comentava que tenim aquesta data límit, que és el 2025. El 2025 sí o sí tindrem aquesta nova residència a Bonavista. Com valora que per fi s'hagi pogut tirar endavant aquest projecte amb una data final, amb una data de fer-se realitat, després de tenir tants anys, no?, de bagatge i haver estat aturat i per fi haver trobat aquest finançament? Bé, primer que res, estem molt contents, moltíssim, i aquí sí que voldria fer un recordatori al Jaume Maria, l'antic president de la Fundació, que bueno, ens va deixar, i que va ser ell el que va iniciar aquest projecte. Nosaltres l'acabarem i, com deia també, m'agradaria que ella, bueno, el tindrem present, molt present, perquè va ser el que ho va iniciar. I per nosaltres serà un abans i un després, i pels usuaris i pels professionals. És a dir, jo crec que tothom que ara està treballant a la muntanyeta, tenim 100 usuaris entre taller, escola i residència, i tenim 80 persones treballant. És a dir, només ho dic per mirar el grau de complexitat que tenen aquestes persones, és a dir, quasi és 1 a 1. Així que aquestes persones, quan vagin a la residència, estaran molt millor, és a dir, molt millor en tots els sentits, en tots els sentits. Doncs ja ho saben, any clau el 2025, on Tarragona per fi tindrà una nova residència de la Fundació La Muntanyeta, que ajuda les persones amb paràlisi cerebral i de capacitat
capacitats diverses. Ho hem parlat amb el president de la Fundació La Muntanyeta, el Francesc Tarragona, aquí, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies i adeu. Moltes gràcies a vosaltres.